bé, esperem que us ho faci passar molt bé. De totes formes, veureu que el teatre aquest consisteix en uns gats de robatoris, estafes, i per això us han vingut a acompanyar els Mossos per a tenir les explicacions que calgui perquè esperem que ens ho passem molt bé i que ara farà la presentació de tot l'acte. La veritat és que fa molt de goig veure un teatre tan fluid. Jo crec que des d'abans de la pandèmia, segons m'han dit, que aquí no s'havia vist això tan fluid. És molt d'agrair, sobretot per la feina que fan o que han fet els actors que hi ha aquí darrere. Uns actors que han tret aquesta obra en 2 mesos. O sigui que això ja és molta feina. Bé, jo us llegeixo una mica la presentació que diu: avui aquí farem una cosa molt especial. Una obra de teatre feta per grans actors, per a persones grans de l'associació de la gent gran, la Noguera. Grans actors amb el doble sentit de la frase. Grans actors perquè són persones d'una certa edat, amants del teatre, els que veureu avui en aquest escenari. I grans actors perquè veureu que no tenen res que envejar aquells que pugen a l'escenari cobrant un sou. Ja veureu que són fantàstics. L'obra du per títol Seguretat al centre i està formada per 5 gags o escenes, totes elles divertides, que representen situacions reals de robatoris i altres situacions delictives en les quals ens podem trobar en el dia a dia. Unes situacions de risc en què les persones grans estem avesades i que cal conèixer per prevenir-les. Al final de cada escena intervendran uns personatges reals, els Mossos d'Esquadra, que ens donaran una sèrie de recomanacions i consells de seguretat per tal de que tot el que veureu no ens arribi a passar mai. Esteu ben atents i preneu nota. Abans de començar, volíem agrair als representants dels Mossos d'Esquadra aquesta iniciativa, la seva predisposició i el gran ajut que hem tingut a l'hora de muntar-lo. Per això demanaria un fort aplaudiment per ells. Moltes gràcies. Avui també és un dia molt especial i me n'he assabentat avui mentre anava a casa, perquè ho han dit per la televisió, o sigui que també hem caigut en un dia molt especial, perquè avui, no sé si ho sabeu, és el Dia Mundial de l'Abús i el tractament envers la gent gran. O sigui, mai haguéssim pogut triar un dia com aquest per fer aquest obra. Doncs bé, entrem ja una mica en matèria i comencem, perquè em sembla que els tinc molt nerviosos aquesta vegada. Els tinc ja... Sí, noto ja que les dents ja van per les ungles, no sé si em queden. Bé, la primera. Molt bé, gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Diu que sé que avui la diu malament. Bé, la primera escena que veureu ens passa en un lloc on teníem un caixer i que malauradament ara ja no ho tenim, com és la plaça Mercadal. Sabeu que ha estat molt reivindicat aquest caixer perquè tota la gent gran que viu a la plaça Mercadal malauradament ha de sortir cap al Balaguer Nou. Doncs aquesta escena passa a la plaça Mercadal. Pareu compte i amunt al taló. Gràcies.
cuando se murió mi marido. Y la verdad, dinero yo no le puse. La verdad, lo que sí le puse fue un paquete de tabaco y un mechero. Se vaya entreteniendo, que era muy fumador. Pero mira, ¿sabes qué te digo? Que si sigues fumando, quizás se muera 2 veces. ¿Qué le vas a hacer? Yo, la verdad, cuando mi hija me dijo de la caja, me acordé de mi marido. Pero oye, era muy feo, que Dios lo tenga en su gloria. Pero oye, que no cuesta, ¿eh? Que no cuesta. Sobre todo, ahora que estoy jubilada, oye, me voy donde quiero y hago lo que quiero. Los hijos, pues sí, no dan mucho trabajo. Mamá, mira, pásate por el cajero y sácame dinero. Claro, muy bien, pero yo el cajero no iba a sacar nunca dinero. Porque entro dentro y le digo, ¡ay, Felipe, dame 20 euritos! Y Felipe me da 20 euros para pasar la semana. Eso era antes. Ahora con 50 o más, no tengo bastante. Así que no sé. Y como no he sacado nunca, no sé qué haré. Me sentaré aquí en el banco y si viene alguien a sacar dinero, yo me fijaré a ver cómo lo hace. Vale, me siento un ratito a ver quién pasa por aquí y veo yo si lo hacen bien, a ver cómo lo hacen y que me enseñen. Si no, les diré eso. Que si Voy a sacar dinero un poquito. ¿Ves? Ya sé yo. Mira, una señora que va a sacar dinero. A ver si ella lo hace. Me fijaré, no sé. A ver, ¿qué hace? Pues no es muy difícil. No. Yo con lo espabilada que soy ya lo sacaré ya. A ver. Señora. ¿Sí? Que me haría un favor, usted acaba de sacar dinero, ¿verdad? Sí, señora. Que me haría el favor de ayudarme. Siéntese, se lo explico. Vale, muy difícil. Mire, resulta que mi hija, yo tengo 3 hijas. Una vive en Barcelona, la otra en Sabadell, y la pequeña que vive aquí en Balaguer me ha dicho, mamá, ¿qué podrás ir a sacarme dinero de la caja? Hasta que he entendido que era el cajero, que me he acordado de todo. Y te cuento de lo que me he acordado de la caja. Bueno, pero la verdad, yo no he sacado nunca. No se preocupe, que yo la ayudaré. Tengo todo el tiempo del mundo. Yo la ayudo a sacar lo que quiero. Bueno, a ver, estoy esperando que me llame porque tiene que darme el PIN. La tarjeta la tengo aquí, me parece, sí. La tarjeta la tengo, pero tiene que darme el PIN y a ver si me llama. Me ha dicho que me llamaría. Pues mire, yo le enseñaré a sacar dinero y sabrá lo que se puede hacer con la tarjeta y lo que no se puede hacer. Pues a ver si aprendo. Saca el dinero. Ahora me se llama su hija. A ver, estoy esperando. Pues, sí. Bueno, suena un teléfono. Sí, cariño, sí, soy yo. Sí, dime. Sí, que te saque el dinero. Estaba esperando que me llamases. Sí. Bueno, mira, aquí hay una señora que tiene cara de buena persona. Y ya le he dicho si me ayudaría. Me ha dicho que sí. Sí. Vale, pero tienes que darme el PIN porque si no, no puedes sacar dinero. El PIN, a ver, 1991. Ah, mira, el año que tú naciste, qué casualidad. Vale. Ah, que lo haces por eso. Muy bien. Vale, cariño, no te preocupes. Yo te sacaré el dinero. ¿Cuánto? 500 euros. Madre mía. Para pagar un armario. Joder, no será un armario de Ikea por ese precio. Madre mía. Vale, no te preocupes. Sí. Yo te saco el dinero y por la noche vienes
seguro? Claro, que no lo has visto, que he puesto aquí la tarjeta, que me han dicho, no la pude. Pues eso es que se la ha tragado el cajero. ¿Cómo se la va a tragar? Sí. Pero si no tiene dientes. Pero el cajero se traga las tarjetas. ¿Y qué tengo que hacer? Pues mire, tendrá que esperar a la mañana a que abran el banco y vaya a buscar la tarjeta. Esperar a ver si la caga. No sé, muy raro me parece a mí. Muy raro. Sí, pero es lo que ha pasado. ¿No habrá sido usted que la ha cogido? ¿Yo? ¡Oh! ¡Qué desagradecida! Encima que le ayudo, Señora, es muy raro, ¿eh? Oiga, Que llaman a los ¡ay, mozos. que me registren! Que llaman a los mozos. Ya ve. Quan utilitzin el caixer automàtic, en la mesura del possible, utilitzarem caixers interiors que puguem ficar el pistó de seguretat i estiguin ben il·luminats. També evitarem donar informació a persones desconegudes, així com el PIN. Quan fiquem la targeta, amb l'altra mà taparem el codi PIN perquè qualsevol persona no pugui veure-la. En un pis benestant, un pis molt maco. I passa una cosa que també ens passava, jo recordo, i segur que molts de vosaltres també ho recordareu. Jo recordo que quan érem petits teníem el gas a casa i hi havia un tub de color carabassa que tenia un numeret, us en recordeu? I de tant en tant passava un senyor i que ens deia: «Ei, sóc el senyor del gas i vinc a canviar el tub, aquest tub de color carabassa». Doncs aquí, en aquest pis, també passa el mateix, però no arriba el gas, no arriba amb un tub de color carabassa. Si no, mirem a veure què passa. I la llum, mare de Déu, no penso posar-lo en taplats. I ara tinc el meu home que està jubilat i fregarà els plats. Ai, aquesta. 500 euros, mare de Déu, de telèfon. No sé pas com me sortiré. Però aquesta, me la penso amagar, perquè no me la trobi el meu home, perquè amb la desgraciada paga que cobra el meu home no arribarem a final de mes. Me tindré que posar a treballar, a cosir delantalets, perquè si no, no sortiré. Perquè m'he apuntat a totes les excursions del casal. Ara sí que estic emprenyada. Ara la redio aquí. Què és tot aquest espigol que quasi mai tallat mai tarde? Què he de fer? Ai, cada vegada que em va assentar alguna cosa que no va prou bé. Què passa? A veure, què? Aquestes factures tu te curràs. Jo? I tant. Què és tot això? 350 euros de gas que tenim una planta de reciclatge nosaltres. Tranquil, tancarem la taulera i taparem els dos juntets amb les mantelles. Què te sembla? Que caldrà que siguin ben grups. Ui, va, vinga, les Mare de Déu, 300. I un altre. 100 euros d'aigua. Però Carmeta, què tenim piscina i no me l'has lamentat? Que ara nos menjarem els dos juntets i així no gastarem llum i que bé que ho passarem.
alguna cosa sortirem guanyant amb tot això. Encara més factures. I aquesta? Què és aquesta? De la llum. De 150 també de la llum. Però qui tenim enxupat per aquesta casa? Res enxupat, i tot paguem, No sé, no són molts gastos aquests. Per això t'ho dic. Carmet, escolta, quan venen les factures, venen totes, però aquí em falta una. Jo no sé pas on és. No pas. Aquí pagues per ells. Calenteta que està. I perfumada. I calenta del tot que calenta. Sí. Euros de l'any. Però pots saber el telèfon és. El nen, pobret, està tan sol. Però cada dia. Una hora cada dia. Tu saps el número del telèfon és. Austràlia està aquí a prop, que em conteste de seguida, home. Tu deus pensar que està a Àustria, que a Europa, allí sí, però no, Austràlia està allà baix, a l'altre costat. Ja m'estranyaré a mi, que jo l'havia entès malament. Carmen, i si que és el WhatsApp. Això, WhatsApp, que almenys vos sortir gratis. I això no tinc pas jo, el mòbil. Home, no ho sé. Ja te l'instal·laré, però avui no pot ser. Oh, i tant, avui no marxen fins que no vagis posant a passar. No. Oh, i tant, que sí. He quedat amb els Tu amics. me poses el WhatsApp. Que farem unes partideres de veritat i posarem un altre dia. Així. No. Una altra vegada Tu sempre igual. Sempre fas el mateix. Que si l'esmorzar, que si els amics, que si el billar. I jo sempre estic aquí a casa sola. Doncs no. Ara bé, mira, ha arribat la carta de la companyia de gas. I m'hauries de quedar per fer. Jo no sé ni punyetera ni en aquestes coses. Això és un rebut. Però si la carta del revisor... No estàs tan seriós. I no, que sento. Tot plegat tindrà un revisor i s'ho mirarà una mica. Això tu pots fer tranquil·lament. A mi no cal. Avui tenim campionat. Quan acabaràs de parlar, no? Sí, quan acabaré de parlar i marxaré cap a d'això. Han quedat alguns del campionat i farem moltes caramoles. I tu ja saps que quan fan moltes caramoles, l'última sempre serà per tu, carinyo, a la tarda cosa. Sempre igual. Sempre me dices a la carne i s'arribin ara que he après el de WhatsApp, però ara tinc d'esperar que arribi el revisor per treure a mi a mi carne. Ara que et continuo sí. Un moment, ara va. Oye, que sap què és? Un moment. Sí, digui'm. La senyora Carmen té molt bon veure. Ui, doncs, faltaria més. Soc el revisor de gas. I què vol? Pues que estem fent aquesta zona de la ciutat, que és el carrer Pere III, i m'han encomanat la revisió de casa seva. I què vol? Doncs si vol fer el favor de pujar. Molt bé, doncs ja obriré la porta. La porta li deixo oberta. Molt bé, gràcies. Pujo de seguida. Ara sí que no et torno els collons. Tot el matí esperant a casa. Tinc les pobres. Han de vindre una greu o altra, han de treballar, esclar. Bon dia, senyora. Bon dia. Em dic Macabeu. Oye, I soc el revisor de la seva caldera de gas. I m'hauria de dir
de la caldera, els fogons i els radiadors i m'està sola, que no hi ha ningú més que em pugui ajudar. Sí, estic sola. El meu home ha marxat i va deixar sola. I per què guardaré tots els radiadors de la casa si van amb aigua calenta? Senyoret, s'ha de la visió perquè no hi hagi cap fuita. I, Vostè dirà. doncs, faig el favor d'ensenyar tots els radiadors i no se'n deixi cap perquè els he de revisar un per un. Me sembla molt bé. I guardaré la caldera també. És clar que sí. Us acompanyo. Passi, passi, que l'encenderé. Ja la segueix, senyoret. Molt bé. Mira que quadre de guapo que tinc. Ho veu? Sí, sí. 1.800 euros. I com a ras. Ai, senyoret. Sí. I aquesta tele de 75 pulgades. 2.000 euros. I de la fa un mes que me l'he comprat. La felicito, senyoret. Moltes gràcies. Si vostè s'estigués per aquesta pantalla, quedaria preciosa. Ai, que mono! A la cuina tinc una vaixella de les 500 euros. Era de l'herència de la meva àvia, de Galícia. Ho sap? De Galícia, Oh, els centollos, Oh, que bo! les gaites i la platja de les catedrales. Uau! Bé, de moment ja ho he vist tot. Vostè faci el favor d'anar al lavabo que té allà baix i obre l'aixeta i esperi que surti l'aigua calenta. Molt bé. Quan surti la calenta, jo te l'avisaré. Molt bé. Vinga. El temps just. Per cada dia. Tous. Un Auverni del 1920. Hola! Hola! Un Tungui! Bingo! Fantàstic! Molt bé, ara. Digui! El revisor del gas! Qui diu qui? El revisor del gas! Collons, recollons una cadavre, què faig jo ara? A on m'escapo? Qui ets tu? L'inspector del gas. Jo vaig de la guarda. Tu no el conec. Tu no treballes a la companyia del gas. No, no t'he vist mai. No, tranquil. Ja sap que sí. Me deixes dir, perquè et conec, Crec que t'he vist una altra vegada. I ara, què hi fas aquí? Què hi fas aquí? I aquesta corrent del gas? Que no sé res sobre. De la casa, A la casa, sí, a la casa. Tu vas parlar de res. Tu ja diré què? Un pis per un farsant. Això no és res, un pis per un farsant. I el porta la cosa aquí. Porta, que me cago en vostre. Quin xivarri és aquest? Entri, entri. Qui és vostè? Ara l'explico. A veure, No, no, has no vist- m'he res. has vist el paper? Vostè sembla que es diu Carmeta. Sí, senyor. Jo li diré senyora Carmeta. Ai, que mono. Sàpiga que aquest no passa, no sàpigues. Tiene, no puc saber. Ara, jo li explico qui soc tu. Soc l'autèntic, el real, bueno, el treballador, el regidor del gas. Em dic Solot,
Inspectors de què? Inspectors falsos? I m'han robat. No, res, tranquil·les. A veure. Tranquil·les, senyores. Totes les meves joies. No tenia tot assegurat. No ho sé. Bueno, no, escolti, anem a una no? Aquesta gent passa pel barri, un dia, llavors hem fet un altre, amb una excusa o una altra, ells entren a dins del pis. Mentre van fent la visita del pis, sap què fan? Què va? Li foten tot un gran dolor. Menos mal que ha arribat vostè. Llavors ja, quasi, bueno, no per acabar, perquè vostè ja ha dit més i jo ho he de dir, els revisors del gas sempre ens han d'imitar. Qui som, no? Soc un revisor tècnic. Bueno, en realitat, no podem demanar mai un número de compte bancari. No podem cobrar mai el comptat. Mai! Me segueix, oi? Nosaltres només fem. Ells s'invitem a inspeccionar estrictament tot el que és necessari. Un cop fet això, per exemple, què fem? Per exemple, la caldera, no sé, ara, la memòria... Ai, la memòria. Els cremadors, a veure si me posen una altra cosa, sí, us podria ser que hi balli. Bueno, allò que compta el cremador, no? Molt bé. Dit tot això, ara sí, no és un mandat perquè jo no mano. O sigui que vostè ha de telefonar tot el manera l'òpera als Mossos d'Esquadra perquè se la sent el que ha passat. Ai, quin mal de cap que m'ha fotut aquest home. Però quan s'enteri el meu home de lo que m'ha passat avui... Perquè m'he desconnectat i a tu te pago! Les revisions d'instal·lacions de gas natural s'han de fer cada 5 anys i quan estiguin a punt de caducar sempre rebrem una carta al nostre domicili de l'empresa subministradora. Quan vingui el suposat revisor sempre s'ha d'acreditar i una vegada dins de casa tampoc mai hem de donar ni factures ni dades bancàries ni fer cap tipus de pagament. El pagament es farà a la factura del mes següent. També, senyora, hem d'evitar de donar dades o dir objectes de valor que puguem tindre al nostre domicili. Així, dintre del possible, evitarem possibles robatoris. Gràcies. Aquí passem a un pis on hi viu una senyora gran. Una senyora gran que malauradament avui en dia hi ha molts pisos en els quals hi viuen les senyores grans o un senyor gran o una padrí i una padrina. I el que fem moltes vegades és trobar o ficar un anunci al diari per buscar una persona de companyia. Doncs aquest sketch o cant va d'això. Hem de parar una mica en compte a l'hora d'anar a buscar, anar a trucar, perquè hi ha empreses que es dediquen a això. Espero que també us agradi aquest sketch. Gràcies. Ai, senyor, el volia acabar per avui, però crec que no l'acabaré. Ja està vist, no? Bueno, però com que estic sola i no parlo ningú, doncs, clar, ho aniré fent. Tieta, soc la Miri. Ja ho veig que no ho faré. Dime, cariño. Hola, tieta. Hola, Tita. Bon dia. Bon dia. Dime, tieta. Que resulta que jo saps que jo t'estimo molt, Sí? i estic molt per tu, Bé.
si tu has anat explicant, bueno, però a veure, jo ho trobo molt bé, però tot això quan li costarà, carinyo? Ah, no pateixes, tieta. Ara no arribes tu, també hi arribaràs tu. Molt bé. I arribaré jo també? Sí. Ah, no. Si tinc que arribar jo, ja arribaré. Bueno, te volia preguntar una coseta. Me costarà molt, m'has dit? No, no pateixes, tieta. No costarà. No costarà. No, perquè més que res perquè jo vull deixar algo en herència. I veig l'única neboda que tinc. Val. Que di algo. Bueno, Explico. tranquil·la. Bueno, Que no puedes interessadament això. bueno, vale, si tu ho dius. Però mira, saps què havia pensat? Saps aquest joia que tinc aquí al darrere? Sí. Doncs li tinc unes quantes joies. Llavors hi tinc les arrecades de brillants, l'anilleta també de brillants, que em va deixar la teva padrina, però m'ho va deixar a mi. I jo t'ho deixaré tu, però per memòria, abans. Després també tinc les pulseres, què més? Algo així, perquè ja ho saps que quan jo era jove era molt, però que molt presumida, Bueno, doncs tot te quedarà per a tu, carinyo. Tieta, no t'amoïnes i no penses en això. Perquè jo ja saps, faig interessadament i no penses tant en la mort. Home, faràs amb la mort. Tu no hi penses en la mort. Jo sí, perquè jo ja tinc una edat per pensar en la mort. Una cosa que t'he de dir, no és pas perquè em vulgui morir, perquè també t'ho diré, o que te cuidaràs tu de tot això quan jo me mori, Doncs vull que em facis, saps allò que aquells cartells que es posen quan t'has enterrat? Cosa tal? Aquí. Doncs aquí has de posar, se'n va anar en compte de la seva voluntat. Dietes, remeis. Molt bé, tieta, així ho faré. Però ara que n'haig d'anar, perquè si no, la feina és que no poden dir això. I no t'amoïnes. No, treballa força i sobretot no vol ser. Carinyo. No vol ser. Bueno, pobreta, a veure, tampoc no em puc deixar, perquè cada vegada he de vindre cap aquí. A cuidar, un dia obert que sóc feina, i que m'ha de portar algú. Però bueno, a veure com seran també, perquè n'hi ha cada una, però bueno, que sigui el que no vulgui. I tu mira, vull acabar això, o que sempre que digui vull acabar això em toca alguna cosa. A veure, mare de Déu. Collons, que s'esperi. Mare de Déu. Vinga, a veure. Ara que tinc ara no toqui. Desde luego. Vamos, si no toca no contesto, A veure. Digui. Bon dia, senyora Remei, sisplau. Doncs sí, senyora, sí. Que podem pujar un momentet a parlar amb vostè? Oi, de part de què? De part de la seva neboda. La meva neboda? Sí, la seva neboda. Ah, no sé. M'ha dit que havia parlat amb algú, però que no vindria avui, Això no m'ho ha dit. Bueno, doncs ha dit que hi ha hagut d'haver un malentès, però nosaltres hem vingut a veure un momentet i no podem pujar. Bueno, miri. Pugi, els hi deixo la porta oberta, Molt bé. Vinga, vale, adéu. Bueno, no, adéu, fins ara. No, sí. No us penseu que l'acabaré? No l'acabaré. I ja hi ha coses per presentar, doncs jo... No, sense presentar. Vinga. Tan molt que et quedi. Que em quedes molts. Doncs ara no puc presentar. Ara vindran aquestes coses. Vale. Sí? Sí? Ah, vale. Sí. I tant. No, senyora, no.
La tieta hauria d'haver dit amb aquesta gent que estava sola i que no podria obrir.
I en tot cas, que vinguessin a la tarda quan hi havia la neboda. Pel que fa a la neboda, tampoc no hem d'anar dient als 4 veïns que busquem unes persones, una assistència per la nostra tieta pobra que està sola a casa i té moltes joies. També a la casa, les coses de valor, diners, joies, haurien d'estar una mica amagadetes, que no estiguin a primera que pugui ser fàcilment agafades. Moltes gràcies. Bé, ara ens trobem en un lloc que realment, suposo que hi ha molts surts aquí, també ens ho diran, ens ho explicaran després. Aquí estem en una cafeteria, hi ha molta gent i a vegades s'ha de mirar a la dreta o a l'esquerra, amunt i avall, i sobretot no deixar els bolsos a les cadires sols. Doncs aquest gag fa referència a això. Sobretot quan esteu en un lloc on hi ha molta gent, teniu en compte, aquí teniu al costat, mireu dreta i esquerra i els bolsos, sobretot si aneu a un lloc que em porteu. Doncs bé, això passa en un bar, podria ser un bar de la plaça de Cadal o un bar del Balaguer Nou. Vosaltres mateixos. Endavant. de
una tertúlia de moda per ensenyar la moda de l'estiu, la moda de l'hivern. Bueno, ja ho saps que a mi això també molt, perquè jo, la feina meva, ho saps quina és. Fotre'm del mori del que inventi. Però, esclar, no de això, però ara em preocupa això. No em preocupa. Perquè ella és molt d'aquelles puntilloses, saps? Ara, ella és puntillosa, que és una persona que no està mai d'acord amb res. Res, tot li sap malament. Tu dius una cosa, està malament. Ni dius una altra, està malament. Mira si és puntillosa, que quan la van confirmar, que és de negre, ja ho saps que el bisbe posa les mans a la cara de la canalla. Però ella es va pensar que li volia pegar el bisbe. I li va fotre una garrotada i la va trobar. Imagina't tu com era. Ara jo li recomano el teu pare i a veure després tu teniu. Bueno, no, pare, aquesta cosa que fas, quan te tanca les finestres, que sempre vas a la bola. Jo, de veritat, no sé què li diré. Però bueno, vindrà. No, ja em tindré per ningú més, però per favor, agafa aquest drap, posa-la a la rentadora i tu t'hi fos també. Jo aniré a la Bona tarda. Bona tarda. No has pogut trobar un altre bar més cutre que aquest? No, i l'únic que hi havia al barri. Si queda molt torna a marxar, eh? No, no queda cara un trobat. Escolti, on hi ha un lamo aquí? Apa! Imagina't, clar. Benet, de bo, eh? És que no sé... Estem en ressentir l'aigua. Ja ressentir l'aigua, però... Una mica guarrillo si puedes, eh? Aquí no voy a exagerar, eh? Aquestes aquí me crec que no han arribat, no? No. Perquè la de 6 i sobre 7. No, ara no em diguis malament. Que brots. Tio, malament. Vale? És un... Sí, senyor. Mire. No, ningú, no, que les veus? No. Que no les veus? No, espera, No, mira, no. Jo esperant no. Jo he vingut a actuar, no? Vale. Pues és que t'ho juro que les veig davant del mirall, perquè això sí que ho té, guapes, pintant-se els llavis, totes elles guapes, total, per vindre-nos a ensenyar un 4 retalls de roba, vale? Escolta, Escolta, no, jo ja escolto, que em fa de temps que escolto. estàs de molt poc. No! Si tu pintes una mica el socorrit, un altre gall encantaria. Les dones s'han de pintar. Mira que diu, sense ànim d'ofendre, eh? No, així com és. Va, però veus aquesta cua, eh? No sé. Te la podries arreglar. Te la podries... No sé, no m'hi sé. Tu no has d'entendre aquesta cua. La tallem o te la deixo així? La cua deixa-la estar perquè l'altra ja no funciona. Una cosa que... Vale? I que sempre tens el mateix, primer. Bueno, se sent jove. Au, va, i se perrucares i vine a seure. Va. Ja saps aquí que... No, tu seu a mi. Sempre. I sempre i després, seu. Aquí. Collo, ho acabo de dir. Està sempre aquí. Aquí. Hombre. Adéu. Senyor. Mira. No que miris. No, a mi no em miris, no cal que em miris. No. Ja en tinc prou.
Había mucho tránsito, los taxistas todos acumulaban la carretera a tope, con retraso, pero bueno, llegando, ¿eh? Bueno, pues nada, que ahora, pues mira, que he traído unos looks buenísimos, con un tejido de seda de la temporada, bueno, unos modelos increíbles, ¿eh? Ya lo veréis. Vale, ¿eh? Ya veréis. Ahora voy a empezar. Un cigaló, en castellà, és un carajillo. Un café amb 4 gotetes de conyac o de whisky. Carajillo. Yo voy a hacer uno del cacao, uno del café, pero uno del ajillo, no. Escolta, i també volem fer. Perdonad, ya sé que llego tarde, pero he tenido un pequeño accidente. ¿Qué ha pasado? Mira, he salido cada porque a la tarde he salido de casa, he tropezado con un señor y lo he tirado al suelo. Uy, es verdad que un rato no sé contigo. Una correa. ¿Y usted? Jo venei, no, venei. Aquest xicot para la cultura. Pues ya son dos. Ya son dos. Y me salieron dos. Y tengo que decir una cosa. Pero tranquila, Tarde, pero impertinente. tranquila. ¿Sabes qué he pensado? Que me voy a acercar aquí a la pareja porque así seremos más. A ver si se quieren acoplar aquí a la tertulia. ¿Qué os parece? ¿Vale? Pues ya ves. Això és el que sí que jo sí. Buenas tardes. Hola. Mire, que le quiero comentar que estamos aquí haciendo una tertulia de moda y he venido de Milán y he traído unos vestidos, unos tulares de seda preciosos. ¿Les interesa? No, de momento, la negociación no podemos aceptar hoy, ¿sabes por qué? ¿Por qué? Se ve de Milán. Sí. Pues aquí, que nosotros hoy tenemos una feñeta, una mancha muy delicada. Bueno. Gracias por la invitación. Bueno, pues entonces si les parece
parece bien, los puedo invitar para otro día. Les puedo pedir los nombres y en la semana que viene al mismo sitio, a la misma hora más o menos, por aquí. ¿Cómo se llama usted? Pues yo me llamo María, igual que usted, pero sin Los Ángeles. Vaya, hombre, María. Muy bien, María. ¿Y usted? Oye, Jesús. Llámame Jesús y María. Pues quedamos para la próxima semana. Muy bien, muchas gracias. Eso es, también, bueno, también. Jesús i Maria. Ja només li falta Sant Josep per ser una Nadal. Que no nos falti de res. Este senyor és molt intent. Voldria, sí. Voldria, però Santa Maria. Comença per la senyora. La senyora sembla que és la que... Sí, le tengo mucha sed, porque he venido... ¿Qué es lo que aprende la señora? Pues mira, yo ya me fui a San Francisco. San Francisco. Ni San Francisco, ni San Josep, ni Sant Antoni. Aquí no m'estic Sant Cristo de Balaguer. Sant Francisco. Top. És una beguda alcohòlica que porta alcohol. Una miqueta de carregada, puri. Sí. I una cirereta que se li posa això. I vodka, que no has dit. I remei, saps? Remei. Abans de posar el pas, remei. Pot també portar una miqueta de poc fruit. No, això mateix. És el que vol que no fruit. Quina desgràcia. El mateix que la senyora Maria de Los Ángeles. A veure, va morir. No cal que diguis, que ja hi és. A veure, però reduïs una miqueta, perquè no cal que sia tan insistant, perquè la cotxe no... No, Lídia, per favor, diguis. Jo la vaig a deia, bueno, a mi me guardé un test obligatori. Un destornillador. És un tornavisa en català. També és un cop. És una beguda amb alcohol, una beguda que porta vodka i taronjada. Aquesta dona es pensa que està en una ferreteria més d'un bar. I aquí l'artista s'ha deixat la cirereta. ¿A que no te pago? Jo que no hi teniu. Oiga, no está bien, Loreta. Agafa... Quina cosa, ¿sabes? I la senyora que vol aprendre, la Terri. Café con leche. Café con leche. Descafeinado. Gordo de café. Con sacarina. Que no se te olvide. A mi porta'm una cosa diferent, porta'm un té. Un té no és... ¿Queréis escucharme de una vez? A ver, ¿Queréis hablar? Quin caràcter aquesta dona. explícate, explícate, a ver. Hoy han dicho por Radio Balaguer que de parte de los mozos que tengamos mucho cuidado con los bolsos y las carteras y los monederos, que hay una pareja que va por los bares y se dedica
està molt bé que ho fem, però també hem de tindre en compte, quan anem pel carrer o estem en un local públic, de tindre els objectes de valor controlats. Si estem en una taula, doncs tindre el bolso a la vista i si anem pel carrer, portar el bolso creuat per la part del davant. Moltes gràcies. El que vol dir Balaguer, la plaça Mercadal, suposo que ja ho sabeu, és la plaça més gran porticada de Catalunya. I a més tenim un privilegi que ens va oferir el comte rei Pere I, que és que des de fa 800 anys, 812 anys, gaudeix d'un mercat setmanal tots els dissabtes. Doncs bé, aquesta escena succeeix a la nostra plaça, a la plaça Mercadal. Avui sí que ho hem fet bé. Hem anat a cobrar la teva paga i ara passegem per la plaça del Mercadal com dos enamorats. Ai, Ferran, quin dia més maco que fa. És que estic tan enamorat. Soc tan feliç. Ja era hora de ser el metge. Mira que feliç que t'ho diem. A mi, el doctor em va dir: vostè, senyora, està estupenda. Oh, sí que n'estic, sí. Jo. Tu estàs fet una merda. És que no funciona, Johnny. No, ni del cap ni dels peus. Calla. Però, oi, digues alguna cosa, que de vegades sí, és que t'has de cuidar, perquè comences a ser gran i t'has de prendre totes les pastilles. La pastilleta del matí, la pastilleta de la tarda. Sobretot, no te descuidis la pastilleta de la nit. Aquella boca. Sí, aquesta. Claro. No pateixo que no me la descuidem. Mira, saps què faré ara quan tingui una mica de temps? Demanaré hora que el metge, saps aquell que té aquell nom tan llarg, tan raro? Ui, és que ara no me'n recordo. Calla, calla, estic pensant. Ja ho sé, el otorrinolaringòleg. Aquest, perquè et revisi l'oïdo. Estàs més sord que una tàpia. Mira, jo de metges no en necessito, perquè estic fort com una pedra. Mira que de tos. Escolta, potser que vos has fet una miqueta que acabarem de passar el matí. Que matança. Sí, i tant. Que puc llegir el diari? No, que m'has de dir una cosa. Sí, perquè no feia res. Que em parlaves d'un metge que no sé quin metge m'ha dit. Cavallergòleg. Generarà el sensor. Ai, quina calor que m'agafi. Deixem-ho estar. Canviem de penes. Canviem de penes. Quin tema tocarem? Escolta, Ferran, que no estàs content d'aquell mòbil que et vaig regalar? Em va costar 3.000 euros, Sí, quan te'l porto aquí. I a més t'hi porto tu aquí al davant, Que maco, que estic. Sí, quan tenia 16 anys. Jo ho entenc tot, i ara dius que estic sord com una tàpia, però jo em poso això a l'obrena, em parla per aquí, mentre per aquí, i no em surt per aquí, no em surt per aquí. Escolta, jo ho entenc tot. Sí, ho entens tot. Tot, però tot al revés.
l'altre dia. Passen a l'estació del tren a comprar un bitllet per anar a Barcelona. El que m'has dit tu, vés a l'estació del tren i compra'm un bitllet per anar a Barcelona. Escolta, jo el que et vaig dir és que anessis a comprar un bitllet aquí al costat al Mercadona. Ja m'ha estranyat. No, mira, saps què t'he dit a la marxa cap a casa, perquè ara t'he d'anar a comprar fruita, perquè el metge va dir que havia de fer dieta. Ja m'agrada. Posa-m'hi uns quants fesols i uns quants espinacs a la fruita. Però que no teguis lo de la dieta. Què implica de la dieta? És que no em saps fer de fruita. Que hem de dir la dieta que m'ho faig una truita, no ho entenc. Fruita, no truita. Dieta, no dieta. Bueno, ja m'ho entenc, com ho entenc, les coses. És que no n'acertem ninguna, No? No. Vinga, marxem cap a casa, que encara he d'anar al sabater a recollir les sabates. Amb patates també m'agrada. Sabates, no patates. Marxem va. Buonasera. Buonasera. La sera sí, està bé. Nosotros somos unos turistas italianos que vogliamo conoscere la cultura del mondo. Calle, deixa que s'explica. Ja s'ha explicat, volen un restaurant. Un restaurant? Per menjar verdura i mandongo. No, señorina, no. Perdoni, és que a meu home no li funciona l'aparell de l'audició. Ja està, no fem de vostè. Busquen un lloc per anar a fer l'oració. Venim d'Itàlia. Queremos visitar monumentos. Monumentos. Mira, cariño, haces la compra y yo me quedo aquí a hablar con este señor. ¿Vale? Presto. Mira, yo no casi todo lo que hago. Lo del pito ja n'hem parlat abans, a l'hora de la partida del pito. No, pito no. Yo no hablo de pito. Pito es árbitro. Pito. Yo del pito no parlo. Nene, deixa'm a mi, jo m'hi entenc. Seu. Per esempio, questo là, che è questo là? Il Santo Cristo de Base. Santo Cisto? Santo Cristo, no Cristo. Un monumento al Cisto? No. Interessanti. Interessanti. Il Cristo di Balaguer, trovato. Un angelo? No, angelo no. Un angelo che vola? No vola, sta clavato. Non vola. Signora, vostro uomo è un cavallo, un castrati? No, capati no, però canti come els angeli. Basi. Questo là è questo là. Questo là. Santa Maria. Maria. Santa Madonna. No, del Maradona non parlem. Maradona giocava con Barcellona e con Milano. Madonna è una cantante di rock. Sì. Questo è un popolo molto interessante. È un monumento. Uno l'arcisti e l'altro al rock and roll. Sì. È vero, è qua. Per andare a Santa Maria come si? Al costato del Giugiato. Che è Giugiato? Giudice. No, Giudice no, per favore. Hai scaloni. Scalone, due. Capito! Sì, empinare.
Questo signore La signora ha marciato. Ha marciato. devo buscare presto. Sa sempre a Cittadini le calzari. In italiano è un futbolista molto famoso. No. Io ne paresco molto al Dani Di Vito. E tu a Cioccenelli. Ascolti, signora, ma quando viene a partito, ha fuggito? A Stona. A Stona? Pues ascolti, tutto avrà detto, molte grazie, però io devo fuggire, voi di partire anche da Chi ha apprendito il italiano? Sì, italiano, un momento. Ma ha preso come un'enciclopedia, se tu non ti sono come una campagna. Sì. Bla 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 bla, e a me non mi si parla. Non mi si dire. E alle ore che ti sei parlato? E alle ore? Ah, va, anem cap a casa, que s'ha fet tard i va a dinar. Che faràs amb el Pleno. Come? Che famoso? Gli scalenti della pensione? Ferran, deixa'm provar. La pague. Què diu? Siguem al carrer i a la via pública, hem de desconfiar de tothom. També si són falsos turistes que amb el seu italià macarroni es guanyen la nostra confiança. També, molt important, aquests mesos, juny i novembre, que cobrem la paga doble dels pensionistes, oi que sí? Doncs de seguida, cobrem els diners i cap a casa. I després ja sortirem a fer la passejada. Així evitarem disgustos innecessaris. Moltes gràcies. Ja vinc cap aquí. He d'anar a la plaça de Libertador i no estem fent això. No entenc. Sí que és raro. He viscut tota la vida a Balaguer i no ho conec. Ai, cara. M'he fet gran. Mira. Hola, bon dia. Bon dia. No em contesti, aquest home. Tan alt i gros i tan jove que es va, no em contesti. A veure, què hi ha aquí? Perdó? Què hi ha com gent aquí? Què fa? Què ho tots? En so caio. No ho sabeu, en so? Hola, capito. Que no te dona, aquesta. Ja li diré la tua. Io vull anar a la plaça de Mercadal, ma che mi passi? La meva paga. La paga! La pensione! Perché encara no era la final de juny que m'he cobrat la volta. Ja m'he fotut la doble i tot el món. Ara, sempre no. Home, està parlant moltíssim. Està tornant blanc que té. Infarto. On ho té? On? No el trobo. No el trobo.
Jo penso que està molt blanc, molt blanc. Escolti, dic-me que té bon gust, que no sé, no sé. Sí, deixi'm. Escolti, sí. Però s'ha d'estar cuidant, a la dona li ha costat 3.000 euros. 3.000 euros? Si el perdo el fa i malbé, costarà 5.000 euros a l'hospital, perquè em fotrà un tac d'allò. Guardi, usted, ¿qué dice aquí yo? ¿Qué número tiene? No, posi la contra, sí. Quin és? 1555. 1555. I ara us dic, Cap de Balaguer. Cap de Balaguer. Sí. És un... Oi, sí, un barba. És un metge. Ah, un metge. Vostè estigués aquí, no es vivia, Déu, un moment. Que si ve un ¿Qué es el Cali? Sí. Mira el cul. Sí. Miri, és que aquí a plaça hi ha un senyor que està a punt de drinyar, Té una cara molt blanca té la cara, molt, sí. Oh, li falta l'hospitalitat. Què li diu que li ha de fer? Què mi diu, senyoreta, que li dice fes un fenomen, que li ha de fer massatge amb una cosa dura, No, per favor. No, per què faig un massatge amb una cosa dura? Què diria la seva dona? Que no el pobre... Oh, ja s'ha tombat i tot. No li puc fer un massatge amb una cosa dura, home. Potser és un miquet, home. Ah, que l'ha de ficar amb un puesto que estigui dur. Ah, no. A veure, dit, que m'ha acabat així. Tu? I qui més que hi ha de fer? No, senyoreta, respiració artificial. Jo li he de fotre respiració artificial que faig que no rascorregui. Hi ha un home que està més... que està més mal d'una fulla de paper. A més, senyoreta, no tinc dents. Jo vol que m'acabo, jo aquí. Si m'hi fotrà les mans de la cara, que jo no li faig la respiració artificial a l'home. Que no, el que ha de fer és vindre a l'ambulància arribar. Havia canviat aquí. Ja és la pensió. La pensió, sí, la pensió, però jo no he fet nada que em fots. A veure, què diu que aquí, si passa alguna persona per aquí la passa que m'ajudi, miri, senyoreta, si ara fos res que regalessin coses, estaria plena la passa. Però com que estem amb això, no passa ni Cristo. No. Així que, el primer que passi, li dic, però vostè em ve l'ambulància ràpid, perquè no ens sortirà que home de sobre. Sí, però sí, que s'ho puede ver. A veure, ara vaig a fer el tema del massatge. Un moment, Vale, el massatge. Ja li dic que li dic a la terra. És que també pesa poc que està molt comprimit. A ver, no se m'escondi. Si passés per algú, per aquí no passa. Un moment, no es mori, A veure, que no passi ningú per aquí. Esperaré una estoneta. Pues, no me'n vaig a donar un comenci a la plaça Mercadal, perquè fa dies que no lligo, i a veure si avui surto. Una altra cosa més lletja. Escolti, senyora. Senyoreta. No hi ha pot guiar, perquè vostè abans no l'ha sabut. És que miri, li passa una cosa. A mi, senyor, jo li hauria de... Miri, si troba bé. Li han agafat la pensió, li ha agafat un bullo, i ara m'han dit que hem de fer la respiració artificial i un massatge. Pues venga. Creix, vostè fiquis allà, vostè li ha de fer la respiració, i jo li faré un massatge. Quan diga 1, 2, 3, papinotito. Venga. ¿Preparada, señora? Venga. Señora, sí, venga. 1, 2, 3. Usted ha sigut decisida, señoreta.
sí, i tant. A veure, vostè s'ha recuperat ràpid. A mi què penso? Ja no sé com va néixer. I això no li enxurro pels budells. I no havia de vindre a l'ambulància del canviat. Si arriba a vindre tant a l'ambulància que pot... Ja no li dic ni ambulància ni res. Que no? Vull recuperar. Què és això? Una piga? Sí, de més o menys. Ja va néixer, sí. Pues Déu-n'hi-do, senyor. Quina tarda. La tarda va ser ella quan va néixer, que la Escolti, senyora, i vostè només que està sola per aquí a la plaça? Ah, miri, perquè he vist un autor, pues Sí. a veure si... De què? Si lliga. Aquí a lligar vostè. No he d'estar lligant. No és això, no, però hi ha panys que ho sobte. Sí. No. Una pany... Ja no cal que vingui a l'ambulància. No? Perquè ja sé... Ara arriba! Així tu t'han robat el mòbil i jo m'han robat el cor. Hem de vigilar quan persones desconegudes s'atancen a nosaltres amb suposadament ganes d'ajudar-nos. Mai no ens hem de refiar de ningú. En tot cas, no donar un telèfon mòbil a qualsevol i intentar trucar a nosaltres al 112 per demanar ajuda. 112 enviarà Mossos d'Esquadra, ambulàncies i, si convé, els bombers. Però sempre que siguem nosaltres el que fem la trucada i no deixar el mòbil a desconeguts. Moltes gràcies.
aneu a veure. Moltes gràcies i fins l'any que ve, si Déu vol. Mireu, des dels Mossos d'Esquadra, nosaltres normalment estem fent consells de seguretat arreu del territori perquè una de les funcions del cos de Mossos d'Esquadra és la prevenció. Normalment la prevenció també la fem a través d'aquests consells de seguretat. El format que normalment utilitzem nosaltres és un format amb una aula, amb una sala de conferències, i aquesta vegada hem volgut anar una mica més enllà. Hem volgut anar a un lloc com aquest, a un lloc com un teatre. Per dues coses. Una, perquè els consells de seguretat, en aquest cas, amb vostès, volíem que, primer, que fossin els partícips principals, ja com a emissors d'aquest missatge, d'aquests consells de seguretat, i alhora com a receptors d'aquests consells de seguretat. Per què? Perquè en el dia de demà se suposa que després del que hem vist, si ens trobem davant d'una situació com la que ens podríem trobar aquí, suposo que ho sabran veure, ho sabran detectar i alhora reaccionar com hauríeu de reaccionar. De veritat que ens hem quedat parats perquè és el primer cop que nosaltres ho estem fent aquí a Balaguer i ens hem quedat gratament sorpresos. Ho heu fet molt bé, ens heu facilitat la feina i escolta, un aplaudiment ben fort perquè ho hem fet molt bé. Bé, només queda agrair-vos a tots vosaltres, com hem dit, agrair a la directora del casal, a la senyora Teixidor, al president de l'associació també, al senyor Corbera, al senyor Ferrer com a director d'aquest grup de teatre. Els tècnics que també ens han ajudat a muntar tot això i la veritat és que hem quedat també gratament sorpresos perquè ho han fet molt bé i escoltin a tots vostès per acompanyar-nos en una tarda tan esplèndida com avui. Vull fer entrega d'aquest petit detall, d'acord? Ho entregaré, sí? El que vulgueu. El petit? Vull fer entrega d'un detall perquè pensem que, home, us mereixeu un record de part del cos de Mossos d'Esquadra perquè nosaltres ens emportem un record gratament, un record molt gran de tots vostès. Moltes gràcies. Molt bé, per l'àmbit de l'associació de tots els meus companys hi han posat el cor, hi han posat les ganes i la veritat que val la pena fer-ho per vosaltres i per tots, per la seguretat. Gràcies, Mossos, gràcies a tothom. En nom de l'associació del teatre de l'associació del casal, ja no em surti. Jo soc només petit, però d'estatura, no de tant.